Escenari és el show en el que explico, he deixat la feina amb una nòmina per ser còmic i ha esclatat una pandèmia 15 dies després, no? Menudo visionario. Benvingut, Borja Nicolau. Moltes gràcies. Et presento com a monologuista, ja començo malament. Monologuista. Però ets comunicador en general, que he estat espiant la teva pàgina web, deixarem per aquí sota. Gràcies. Però eres enginyer, no? Sí. Tu com et defineixes? Mira, a la web, justament, tinc còmic, comunicador i entusiasta, i crec que la que en veritat millor em defineix és la tercera, que és entusiasta, que no és una professió, però és una cosa que li vinc donant voltes molt últimament, i és que al final el que més em defineix és que hi ha coses per les que m'il·lusiono i voy a tope a por ellas, no? I sempre ha sigut així a la meva vida. Llavors, durant una època vaig ser enginyer, sí, després en parlem, però sempre m'ha agradat molt el tema de la comunicació, ha sigut com la meva passió de sempre, i bueno, va haver-hi un moment que vaig dir todo a la comunicació. Vas tenir dubtes? Sí, perquè jo en veritat vaig estar 10 anys compaginant les dues. Amb 16 anys vaig començar a la ràdio, a una ràdio molt petita com a locutor, amb 18 començo a estudiar enginyeria, però segueixo fent de locutor, creixo a la ràdio i entro a Flash FM, i mentre estudiava enginyeria industrial de dilluns a divendres, el dissabte i diumenge era locutor a Flash FM, amb la qual ja tothom em deia, tu què et dedicaràs, Borja? A una o a l'altra? Jo, a les dues, a les dues. I així vaig tirar 10 anys, no? Vaig estar a la ràdio, vaig sortir a la ràdio, vaig entrar a una multinacional, vaig començar a fer monòlegs, i sempre com en paral·lel. Fins que va haver-hi un moment que vaig dir... Crec que... El que vaig sentir és que volia créixer més ràpid a les dues del que podia créixer pel fet de que o dediques tot a una de les dues o... Com és el moment en què això explota i has de triar entre un dels dos amors? Mira, el 2019, jo per primera vegada crec que a la vida em faig el típic que es fa al començament d'any d'objectius de l'any i bla, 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 i jo em poso 3 objectius, que era estrenar un show al teatre. Vale. Mai havíem tingut un show al teatre, havia començat a fer monòlegs feia un any i mig o així, o 2. Brillar com a product manager a la multinacional. Jo tenia brillar, ¿vale? No me servia notable, brillar. I la tercera era independitzar-me. Eren els 3 objectius. Llavors, al març entrem al Teatre Neu. Per tant... Amb l'Hora de la Verdad. Amb l'Hora de la Verdad. Amb el primer show compartit amb el Roitxe i amb el Julen. I comencem al teatre, no? Amb la qual cosa, check. Independitzar-me, ja vaig veure que no seria aquell any, que seria més endavant, però bueno. I llavors, a l'octubre, novembre, quan començo a pensar, bueno, queden 2 o 3 mesos d'any, compliré la tercera, que és brillar com a product manager, dic, ho estic fent molt bé, em tenen molt ben valorat a l'empresa, però el que jo considero brillar, que és com has de fer alguna cosa extraordinari, dic no. I alhora em dono compte que des que havíem començat al març al teatre fins en aquell moment, octubre, el Richie i el Julen havien tingut una evolució molt clara sobre l'escenari i jo no tanta. Però tu ets tremendament inconformista, això també ho posa a la teva pàgina web. Correcte. Però clar, llavors quan veig això i dic, ostres, és que ells han evolucionat molt més que jo, clar, i dius, és normal, perquè jo de dilluns a divendres treballo una multinacional 8 hores al dia i ells poden dedicar-li temps a això, no? A escriure, a provar, a rodar. Jo anava el dissabte, feia el meu show, el dijous potser feia una prova de text a algun lloc, però no tenia el temps. Llavors, allà és quan vaig dir, si vols brillar com a product manager o que et vagi molt bé com a còmic, has de dedicar 100% a una de les dues, has de triar. Llavors, bueno, un dia vaig fer una llista, una llibreta, tinc allà una... Sempre, mira, te l'ensenyo. Jo sempre porto una llibreteta a sobre, no? I de fet, com aquesta em va donar sort, ja sempre vaig i compro la mateixa. És com, dona'm una altra de la mateixa, no? Llavors aquí vaig apuntar les meves idees i tot. I en aquell moment ja tenia aquesta llibreta, la del 2019, i vaig dir, me'n recordo, estava un dia a un avió i vaig posar swimming pool plan, que és el plan de lanzar-se a la piscina. I vaig dir, si deixés la feina, què faria? I vaig començar a fer una llista de coses, de quines coses m'agradaria fer i crec que podria fer. Entre elles un documental de com deixes la feina. Sí. Jo m'he tragat tot el documental sencer. Sí. Que està, bueno, és molt recomanable perquè està el moment en què els dius el que vols fer i que ja ho has fet, de fet, a la teva família. Sí. Com el moment de dir-ho a casa. Sí, això va néixer una mica posteriori la idea de gravar-ho, però sí que sentia que estava vivint un moment molt... que jo penso que tothom en algun moment viu aquest moment d'un dubte, no? Un dubte de dir, què faig? Tiro cap a un lloc o un altre? I que dins d'aquest dubte sempre hi ha com una part més racional i segura, que en el meu cas és, tio, segueix a la multinacional,
et van bé les coses, et aniran bé les coses i serà més o menys fàcil. Tens un sou assegurat, cada mes el mateix. Tens una nòmina, sí, ets enginyer, vull dir, està bé. O l'altra que és més vocacional i potser més il·lusionant, però alhora molt més incerta. Llavors jo volia gravar una mica tant quines eren les sensacions i les pors que pot tenir una persona en aquest moment, com quines són les reaccions que l'entorn et llança. I et t'he de dir que a mi em van sorprendre les reaccions perquè tothom em va recolzar moltíssim. ¿no? I penses, et diran que estàs boig. ¿no? Tío, eres ingeniero, no te vayas a ser cómico. Però no, tothom em va recolzar molt. Jo crec que en part perquè portava molts anys compaginant-ho, que no va ser un salt de potser m'agrada això, vaig a provar-ho. Sinó que ja deien, bueno, més o menys se't dona bé. Hi ha moments divertits al documental. Sí. Un moment que li expliques als que van començar amb tota l'hora de verdad, el Prince i el Julen, i no saben que estan sent gravats fins al final de tot. I que es cabreixen i tot, que es baixen els pantalons. Diu, ahora te vamos a joder el documental y es baixen els pantalons. Estuve pensándolo bastante esta Navidad, ¿vale? Estuve dándole vueltas a todo el tema y tal. Y al final decidí que quería este año dar el salto y dedicarme full a comunicación. ¿Y ya lo has hecho? Y ya lo he comunicado. No te creo. ¿Sí o no? Sí. ¿Has dejado HP? O sea, ¿has comunicado que quieres dejar HP? Sí. Es mentira. Es verdad. ¡Oh! ¡Está grabado esto, tío! ¡Está grabado! Por favor. Si te vas a comer el mundo lo que quieras, tío. No te lo vas a comer. ¿Cómo ha sido este proceso? ¡Qué cabrón! ¿No? ¡Qué buena esta! O sea, que estés tú así me motiva a mí a estar así. Es como recíproco. Ahora nos vamos a como una competición súper sana de decir, a él le ha ido bien, pues voy a hacer yo todo lo posible para que a mí también. Yo lo mismo. Me ha ido bien, esto también. Pero y vamos a crecer los tres juntos, tío. No, a mí me ha dado una adrenalina escuchándote, es como que bien, sí. Y bueno, a mí, o sea... Pena que en todo esto te vaya a quedar calvo, porque este año iba a ser tan bonito. Y entonces luego pensé, y lo del clic esto, tío, en un momento en el que haces clic y a partir de ahí todo va hacia el sí a muerte, es súper poderoso. Me molaría grabarlo para luego poder hacer una miniserie, compartirlo con la gente, que la gente también que esté en situaciones de tomar decisiones o que tengan una ilusión, una pasión, pueda aprender de esto. Y entonces hablé con Fede y le dije, tengo esta idea. ¡Sabías todo, hijo de puta! ¡Hijo de puta! Es broma esto. No. Está todo planeado, ya que ibas a hablar esto por esto y hablar de esto. ¿En serio? Sí. ¡Qué cabronazo! Era una bola todo. Lo que no tenías planeado es que yo te jodería esto ¡Yo también! ¡Te jodes! ¡Jódete! ¡Nos has utilizado! Sí. Clar, és que, o sigui, realment jo volia que fos real allò, que no fos un engany. Llavors, a ells els hi vaig dir que anàvem a gravar un documental sobre com es podia compaginar una feina de multinacional i comèdia. I el mateix els hi vaig dir als d'HP. Llavors, pels dos, al moment en què els dic deixo la feina, és real la reacció. Ells pensaven que era un documental d'una altra cosa. Que guai. No, és molt guai el documental, de veritat. A més, és com que encoratja a fer-ho. I a partir... Bueno, no sé si va ser a partir d'aquí, però tens també el podcast... No sé si encara l'estàs fent, el del Salto. Ara el tinc paradet des de fa uns mesos perquè em va pillar molt volum de feina i bueno, el tinc parat, però és una cosa que m'agrada molt, que són entrevistes a gent que ha fet canvis similars i que ha deixat una feina estable per dedicar-se a una cosa que l'apassiona. Que guai. Com a idea de podcast és superguai. Sí. I a més, clar, jo m'interessava veure si hi havia coses en comú, no? O sigui, imagina't que dius, tothom que li va bé, hi ha 2 o 3 coses que les han sapigut dominar bé, o tothom que quan t'has fotut una hòstia era per tal o per qual. I et dones compte que sí que hi ha alguns patrons en comú, evidentment cadascú té la seva història, no? Però una cosa que jo he vist és que tothom, abans de deixar la feina per dedicar-se a algú que li encanta, ha experimentat una mica amb això. Suposo que la por i la culpabilitat hi han de ser presents, no? La culpabilitat de tinc una feina, m'està anant bé la meva feina, és una feina que no em desagrada, tinc un sou no sé què, però la vull deixar quan tinc segurament tants col·legues que em miren i diuen què haces? Ja. Sí. No sé si culpabilitat o una mica de por sempre en tens,
t'he de dir que en aquell moment... Jo sempre he sigut també dins de lo d'entusiasta, i per això et deia que a mi em defineix molt, és perquè dins d'entusiasta hi ha una part d'optimista innocent, et diria. Val? I jo quan vaig deixar la feina vaig dir, però si és el que... Havia tingut el dubte, però quan ho decideixo dic, si és el que m'agrada fer, doncs s'ha de provar, no? Què pot salir mal? Sí, i si no, al final, mira, hi ha una cosa que també tothom coincideix a les entrevistes del Salto. Una de les preguntes més potents per trencar, diguéssim, amb el dubte és fer-te la pregunta de què és el pitjor que pot passar. No? Jo quan dic què és el pitjor que pot passar, dic el pitjor que pot passar és que d'aquí un any i mig estigui picant a la porta de la mateixa empresa dient no m'ha anat bé, puc tornar? Ja tampoc és tan greu. No? Vull dir, sí, et menges una mica l'ego i ja està, i la gent et dirà, doncs bé per haver-ho intentat, no? O que vagis a una altra empresa i llavors quan veus que el pitjor que pot passar és això, no li veig gaire. Sí. Com són els inicis? Els inicis en el tema dels monòlegs, vull dir. Els inicis són 2 anys abans de deixar la feina, o 3. Jo estava de locutor a Flash FM. Comencem amb un company de Ràdio Flashback, que són emissores germanes, a fer un programa de retransmissions de partits de futbol. Vale. En català, per joves i amb humor. Però sense jo saber res d'humor. Però era el nostre objectiu, no? Com fer-ho divertit. Llavors jo ja començo a escriure guions d'humor, sense tenir cap mena de formació, i veig que m'agrada. Llavors dic, ostres, doncs deu haver-hi alguna formació sobre això. I em vaig apuntar a un curs que es diu, és de monòlegs, de Stand-Up Academy Barcelona, del Gabriel Córdoba, que el coneixes, i molt bé, vaig fer els 2 anys, d'allà vaig començar a fer actuacions, d'allà teatre... Vale, perquè ja vas conèixer el Richie i el Julen. El show amb el Richie i el Julen neix de que érem companys de classe, vam començar a anar a sopar després de classe perquè ens portàvem bé, i un dia vam dir, i si fem un show junts? I sopant vam agafar 3 paperets i vam dir, com li diríem al show? I vam començar a fer idea, la hora de la verdad, nos gusta. I mira. I el moment de picaportes, o sigui, el moment que us senteu dient, vale, anem a fer-ho real, no? L'hora de la verdad com a cosa material, real, que la gent ho pugui anar a veure. Ho envieu al teatre? Sí. Us diuen que sí de seguida o...? Sí, mira, crec que... Jo sempre dic que jo sóc molt fan de la suerte buscada, que això surt en el documental, no? Que és, has de tenir un cop de sort sempre perquè les coses surtin, però has d'haver-hi anat bastantes vegades o has d'haver-t'ho currat. Nosaltres, per mi és la definició de suerte buscada el que ens va passar amb el Teatre Neu, no? Que és, nosaltres enviem una proposta un diumenge a la nit i el dilluns al matí em truca l'Ari de Teatre Neu i em diu, Borja, ha quedat un forat els dissabtes, ahir vam rebre la vostra proposta, ens ha agradat i ens encaixa. Voleu començar? Uau. I tu dius, quin cop de sort, no? És que no pots dir que no, és com... Clar, nosaltres encara no havíem estat mai a un teatre, havíem fet actuacions, però clar, aquest és el cop de sort, no? Llavors, què hi ha abans perquè això tingui un sentit? Nosaltres portàvem més o menys 6 mesos preparant aquest show, fent-lo a diferents llocs. Doncs ara ens donen un bolo a la Costa Brava, ara una a la Cerdanya, anem allà a fer-lo. Després de fer-lo diverses vegades, lloguem una sala a Barcelona, nosaltres, per fer el show, vendre entrades, que vingui gent, gravar-lo per complet i poder muntar un dossier amb explicació del show, el show complet gravat, bla, bla, i poder-lo enviar als teatres. És que hi ha molta feina darrere, realment. Clar. Amb l'Hora de la Verdad, tu encara treballaves com a enginyer, mai sé com es diu. Enginyer, ingeniero... Sí, no, se entiende. Feies números. Feies fórmules. Arriba un moment en què acaba l'Hora de la Verdad, que coincideix, si no m'equivoco, més o menys amb el Covid. Sí. Més o menys ahir, i és el moment també en què tu decideixes començar per solitari el teu propi monòleg i deixar la feina. Però clar, tu menges tot, en plan deixes la feina i en res tens el Covid a sobre i... Jo deixo la feina el 14 de febrer i el 14 de març surt Fernando Simón a dir amigos a casa, no? I bueno, aviam, jo en aquell moment van dir seran 15 dies, amb la qual vaig pensar, bueno, doncs 15 dies per preparar millor la web, saps? Allò que dius, mira, tinc 15 dies per preparar millor el que vull fer. I després van dir 15 dies més i 15 dies més. I és veritat que ho miro ara cap enrere i clar, jo els primers 3 mesos no vaig facturar res. O sigui, l'1 de juny havia deixat la feina al febrer i no havia generat un duro. Però em va servir molt per fer bé o per preparar bé tot el que volia fer. Perquè tu en aquell moment no tenies ni idea encara de com volies que fos el teu següent show.
No. Entenc. No. Va acabar sent el Visionario, Sí, no? Que explica clar. tu si vols de què va, però... Clar, el Visionario és el show en el que explico he deixat la feina amb una nòmina per ser còmic i ha esclatat una pandèmia 15 dies després, no? Menudo Visionario. I clar, no m'ho podia imaginar. Sí que tenia aquella llista de coses, no? Que deia, quines coses puc fer? Monòlegs a teatre, monòlegs a empreses, formacions de parlar en públic. Llavors, aquest era el meu plan, però jo havia de donar forma a aquest pla i com ho comuniques cap a fora, què li dius a la gent que fas, no? I crec que aquells mesos em van ajudar molt a definir bé. La meva pàgina web seria diferent o seria menys sòlida, segurament, que al final és com la teva carta de presentació, si hagués començat el dia 2, perquè en el dia a dia ja comences a moure, no? I a vegades quan t'obliguen a parar dius, vale, jo ara tinc rie, comunica, crece. Vale, doncs com li vull explicar a la gent el que faig? Doncs mira, són 3 coses, fer riure, ajudar a comunicar i temes de creixement personal. Tinc un dubte que m'ha quedat, tornant una mica enrere, com entres a la ràdio? O sigui, clar, parles de que has estat a la ràdio, però realment no tens, o sigui, no has fet periodisme, no tens una formació enfocada cap allà. Pues per entusiasta i per friki. M'agradava molt Flash FM, era un... Imagino, ding-dong! És que és tal qual així, o sigui, m'agradava molt Flash FM, escoltava molt Flash FM i com m'agradava tant vaig dir, hòstia, doncs igual jo puc ser locutor, però jo no tenia ni idea. Llavors vaig dir, jo estiuejava a Platja d'Aro, vaig dir, home, a Flash no trucaré, perquè no he fet res mai, no? Però igual a una ràdio petita, no? I vaig dir, doncs mira, si com estiuejo a Platja d'Aro, deu haver-hi una ràdio. Vaig buscar a internet, hi havia una ràdio i els hi vaig enviar un e-mail. I els hi vaig dir, busqueu locutors. No em van contestar. Anava a dir, no pot ser. I llavors... Em veig aquesta tarda i jo en plan buscant pobles. Hola, doncs sí, segurament... O sigui, realment una de les coses maques de les ràdios locals és que part de la seva funció és formar, no? A la gent. No cobres, generalment, però et formen. Són plataformes cap amunt, no? I, bueno, quan no em van contestar, vaig anar i vaig picar. I el jefe em va dir, al final és una ràdio molt petiteta, no? Em va dir, havia vist el teu e-mail, perdona, et volia preguntar si tens experiència? I vaig dir, no. I em va dir, bueno, doncs vés a aquest estudi que no s'emet res, fes pràctiques durant el temps que vulguis i quan et veiem llest tens un programa. I clar, vaig anar tot l'estiu com a friki, tot l'estiu cada dia a fer allà, hola, benvinguts, però sense que ningú ho escoltés. Bueno, només un parell de locutors. Sí. I d'allà vaig fer 3 anys a Ràdio Platja d'Aro i llavors sí que vaig enviar una maqueta a Flash, no em van contestar. I l'any següent vaig enviar una altra i ja em van contestar. Una cançó de l'any 1998 a càrrec de Sash. El tema es diu Mysterious Times, temps misteriosos, moments misteriosos. I sens dubte ha arribat un moment, no sé si misteriós o no, però especial segur que sí. Amics oients, aquesta és l'última vegada en bastant temps que us parlo a través del micròfon de Flash FM. Els que m'heu anat seguint, sobretot a través de les xarxes socials, sabreu que en aquests quasi 3 anys que porto aquí he combinat la meva feina de locutor amb la meva carrera universitària. Doncs bé, fa uns mesos em van donar una plaça per anar a acabar-la a l'estranger i considero que és una oportunitat irrebutjable i és per això que l'he agafat. Marxo uns mesos a Alemanya, això sí, amb la maleta carregadíssima de ritme flash per ensenyar a Merkel la nostra particular i única canya castanya i, a més, tornar amb uns quants oients de més. D'això no us càpiga cap mena de dubte. Ole, l'entusiasme, o sigui, és real, entusiasta. Clar, per això dic, sí, que al final... I és una cosa que a mi sempre m'ha definit, la meva mare ho diu que té la part bona i té la part dolenta, Jo crec que la manera maca de dir-ho és entusiasta, la lletja és eres un obseso. I les dues són veritat. Val? I tu ho saps perquè quan jo arribo al teatre sempre digo quantes entrades tenim, saps? I és un punt d'entusiasta obseso, de ¿cuántas llevamos? Vale, ¿se puede hacer algo para 2 más hoy? Fes-me la prèvia de tot el mes. Clar, o sigui, però és la meva manera de viure les coses. És o al 110% o no. I això és molt xulo perquè penso que ho vius tot molt intensament, encomanes molt a la gent que està al voltant teu aquesta il·lusió, alhora és perillós, perquè a vegades les il·lusions et duren el que et duren. ¿No? I també la meva mare un cop em va dir tus obsesiones duran 3 años. 3 años aquí, te lo has fundido. 3 años atrás, perquè no pots estar tan a tope. Crec que amb el temps també estic aprenent a dosificar-ho, perquè si no ja no estaria al teatre, saps? Ja estaria en una altra cosa. Et cremes ràpid. Sí. Que fort.
I d'aquí, de Flashback, passem a que ara, a part de l'etapa de monòlegs, teatraneu i tot això, també fas cursos de comunicació per gent que vol aprendre a parlar en públic. Com tu dius, jo sóc capaç de fer aquest curs, vaig a provar a veure qui s'apunta. Sí. Pues tot neix de la llista un altre cop, no? Allà diu... La llista jo la faig en base a coses que penso que sé fer i que algú pot ser-li interessant, no? Llavors dic, ostres, m'agrada parlar en públic, he llegit molt sobre aquests temes i he vist a l'empresa que es fan un munt de reunions i que la gent no presenta bé. Llavors aquí hi ha una oportunitat, no? Al principi, quan deixo la feina, em centro en els monòlegs, però quan ja portava 6 mesos i ja més o menys tenia el visionari llançat, dic, vinga, ara curso. I un altre cop el procés és similar, no? De dir, vinga, creo el curs i ara comences a picar pedra. Llavors, jo el que vaig fer aquí va ser, quan ja tenia el curs creat, la primera versió, vaig escriure per un grup de WhatsApp amics i els hi vaig dir, estic buscant 12 persones que en 2 grups diferents testegin el meu curs de parlar en públic, gratis, però m'heu de donar feedback. Llavors jo us regalo aquesta prova, m'heu de donar feedback. Vale. I així, al cop que jo llenci el curs, ja està testejat. Llavors, això era pandèmia, finals de pandèmia, encara estàvem mig confinats, bueno, més o menys por ahí, la fase 3, 4, 5, no sé com era. I llavors es van apuntar, perquè no tenien gaire cosa a fer. Es van apuntar per poder sortir de casa, no? Vull al curso. Vull al curso. Recordes dels certificats? Ostres, sí. Entenc que va ser un bon feedback, perquè ara, a dia d'avui, encara en fas. Sí, va ser un bon feedback i després tot ha anat evolucionant com tot. Al final sempre vas iterant, no? Curs a curs, ara porto 15 edicions del curs en obert i cada cop em faig menys en obert perquè cada cop em faig més empresa privades, no? Llavors no tinc temps d'obrir places, però sí, la veritat és que és una cosa que disfruto molt també. M'agrada molt perquè combina la part aquesta més d'empresa potser i de presentar i d'analitzar com la gent es comunica i la part de comunicació pura. Que guai. I ara què estàs fent a dia d'avui? On et podem veure? Em podeu veure a Teatraneu amb el segon espectacle unipersonal que es diu Adictos al Mòbil, que és la continuació del Visionari en quant a que és el segon, no que sigui la continuació en episodis anteriors, aquest va d'addicció al mòbil, i estic fent els cursos de parlar en públic, esdeveniments d'empresa, i presentant un podcast de finances ara mateix. Wow. Estic com a locutor, de fet és un dels podcasts ara mateix que més s'està escoltant a Espanya de finances, que es diu Educa tu dinero. Educa tu dinero. Sí. I què vols dir de finances? O sigui... De diners, de com gestionem els nostres diners, molt pensat per gent que no tingui un nivell de finances superalt. Joder, aquest me l'escolto segur, saps? Sí, és molt xulo, està molt bé. I al final jo sóc vull dir, et dic que està molt bé, no perquè te quiera vendre el producte, sinó i a mi em contracten com a presentador, no? I al final és un institut de finances que, com una de les eines d'educació financera per per arribar a la gent i explicar maneres de gestionar els diners, van decidir fer un podcast. I jo faig de presentador i està molt guai, sí. Per aquí passa molta gent que es dedica al món de l'art, músics, performers, i sempre els preguntem si han aconseguit viure de la seva obra. En el teu cas és una mica diferent perquè sí que tens tota la part de monologuista, però has sabut com trobar molt el teu camí per la comunicació. I podem dir que a dia d'avui vius 100% d'aquesta faceta. Sí. Sí, i en el meu cas va ser una mica inclús sorpresa positiva de que vaig començar a viure d'això abans del que jo pensava. Quan vaig deixar la feina vaig fer com un plan, un Excel, ¿no? Como buen ingeniero, de escenario A me va muy bien, escenari B em va normalet, escenari C no aconsegueixo guanyar ni un euro, no? I simular això, com amb els estalvis que tenia i els gastos que anava a tenir d'un lloguer, no sé què, quant de temps podia estar. I jo ara no me'n recordo, però potser vaig simular que quan portés 15 mesos començaria a guanyar diners. Tindria més ingressos que gastos. I em sembla que va ser des de setembre. O sigui, juny va acabar la pandèmia, les restriccions, i des de setembre d'aquell any fins ara. O sigui que molt bé, sí. Content amb la decisió presa? Molt content. Si mires enrere, quin consell et donaries a tu mateix? O a gent que no s'atreveixi a fer el salto? Mira, a mi mateix em diria torna-ho a fer, no? Perquè al final, com estic molt content amb la situació en la que estic, però torna-ho a fer tot. O sigui, jo crec que... No em diria comença amb 18 anys, amb això. Perquè jo estic convençut de que moltes de les coses que puc fer avui les puc fer perquè vaig estar 3 anys a empresa,
perquè vaig fer 6 anys d'enginyeria, perquè monòlegs d'empresa, al final no hi ha molts monologuistes que puguin anar a una empresa, parlar el llenguatge d'una empresa, entendre market share i no sé què, i fer un monòleg sobre això. Vale. Saps? Llavors, tornaria a passar pel mateix procés perquè estic content avui. Algú que s'ho estigui plantejant diria, experimenta, il·lusiona't, sobretot, no? O sigui, pensa què t'il·lusiona de veritat, fes la llista de coses. Quina llibreta és? Ja recomana... Craft paper. Però vaja, serveix qualsevol, Però aquesta porta sort. Però aquesta porta sort, sí. I a més, mira, soc una mica maniàtic, no poden tenir quadres, les llibretes. Les meves tampoc. Línies tampoc, o sigui, ha de ser blanc i a poder ser que no sigui blanc total, o sigui, que sigui reciclat. Papirus d'aquest de pergamino. Sí. Que guai. Molt bé. Els diria que experimentin, sobretot. És a dir, que abans de saltar a la piscina vegin que hi ha una mica d'aigua. I ja per anar acabant, t'ha quedat alguna pregunta que t'hagués agradat que et fes? O explicar-te alguna cosa? Dir, mira, vull parlar del pla de amb sucre que m'he menjat aquest matí. Mira, venia pensant coses que podia explicar avui, no? I coses que em passen pel cap últimament. I hi ha una cosa que, ja que vosaltres entrevisteu molt artistes, i que jo vinc del món d'empresa, enginyeria i després he anat artista. Crec que en general la societat mira l'artista com el xavalí, no? La xavalina que li ha agradat fer això i fer això i quasi una mica com pobrecito, saps? No? Bueno, ven a entretener-nos. Ja se li passarà, és una fase. Sí. I cada cop em dono més compte que l'artista és de les persones, en alguns aspectes, més preparades de la societat. O més preparades, o més crítiques, o amb més certes capacitats, no? Perquè al final l'artista és una persona que mira el món i analitza per construir el que sigui, un monòleg, una cançó, un el que sigui, però és molt observador, no? I ha de fer introspecció també. Sí. I és una cosa que, ostres, que no la tenim en compte, no? I que em sembla molt potent, perquè en el fons és de la gent, el dia a dia de la gent normal, no vull dir normal, però estoy en una empresa, nòmina, no sé què, és no tinc temps per parar res, no? És no tinc temps, vale? Reunió, demà treballo, demà tinc no sé què... Llavors no tinc temps a parar i analitzar, i el xulo de l'artista és que analitza molt, cap enfora i cap a dins, com deies, i això et dona una riquesa com a persona que crec que és espectacular, no? Llavors, havent viscut els dos mons, és veritat que jo ara estoy en uno molt clarament, no? Que és el de l'artista, però, ostres, em dono compte de la força de parar, observar, analitzar i expressar després. T'anava a salvar de la pregunta, però ja que has obert el melón, què en tens per art? Pues no donaré una definició tan bona com la Maria Eugènia, que heu de veure l'episodi de la Maria Eugènia, però diria que és una expressió molt personal. No? Al final cadascú li dona el seu toc i per això a vegades no s'entén, no? Perquè és molt subjectiu, però és una manera d'expressar-se i de retratar el món amb la nostra mirada. M'agrada. I tens algun nom de gent que li agradaria passar per aquí? Que creus que tenen algun projecte xulo per explicar-nos? Home, em venen al cap el Richie i el Julen, que hem parlat d'ells, ells dos segur, no? En Richie Oliver i Julen Axpe. I són tants aquí en el món de l'art amb ganes d'explicar coses, no? Que et diria molts també. El Víctor Parrado em sembla un còmic que sempre té moltes coses interessants que explicar i que admiro molt, per exemple. Així que, bueno, amb aquests tres de moment. Ens els buscarem, seguríssim. I ja està. Doncs moltes gràcies per haver vingut. Gràcies a vosaltres. I deixarem aquí tota la teva informació, el que has anat fent, la pàgina web al principi. I ja està. Mireu el documental, que és molt guai. Exacte. Chao. ¿Cuál es tu aplicación rara? Bueno, tengo una aplicación que me grabo cantando y puedo quitar o la voz o el instrumento. Vale, claro, porque imagínate, me grabo cantando y me quito la voz. Dices, hostia, Dani, estás siendo igual un poco duro contigo mismo, ¿no, Dani? Y la gran mayoría de quito la voz. Sí. Pones la de Daddy Yankee de fondo, ¿no? Ahí. Para tener el instrumento solo y poder volver a cantar. ¿Sabes qué? Vamos a ver, un momento. Vale. O sea, tú grabas, quitas la voz para tener el instrumento y poder volver. ¿Tú sabes que se puede volver a empezar de cero directamente? ¿Cómo se llama esta aplicación? Pues eso.
Pero ¿y en qué momento dijeron? Él separó el mar. Entonces tú puedes separar la voz y la... Entonces tú ves como el mar por un lado, claro, como son ondas de sonido, olas de sonido, tú abres ahí, ¿no? Moisés abrió las aguas.